avui farem un viatge una mica més enllà de les nostres terres i anirem a parlar d'un romànic que també és molt important, que és el que hi ha a la península Ibèrica i en aquest cas concret a Navarra. Avui us parlaré de la catedral de Tudela i bàsicament del seu claustre, que és un claustre molt interessant, un dels claustres romànics més macos i més recomanables de veure i que penso que té molt d'interès i que per tant doncs, serà el capítol d'avui estarà dedicat a ell. Comencem fent una aproximació històrica amb aquest edifici. Inicialment era una medina islàmica, el que hi havia a la ciutat de Tudela era un casc antic doncs, d'àrabs, la fundació del qual es remunta al segle VIII i va tenir una gran mesquita major amb un espai que és el que actualment ocupa la catedral de Santa Maria de Tudela. Després de la conquesta de la ciutat per Alfons I el Batallador, a l'any 1119 la ciutat es va anar transformant a poc, va anar creixent, es va anar repoblant i va anar canviant l'aspecte de ciutat àrab pel d'una ciutat cristiana. L'antiga mesquita es va consagrar al culte cristià, es va reconvertir, com va passar amb moltes mesquites arreu del territori, i a partir de l'any 1121 amb elles van fer unes obres de millora i finalment a l'any 1204, o sigui pràcticament 60 anys després, va ser consagrada i per llavors ja estaria acabada tota l'obra del claustre del que avui parlarem. El culte cristià d'aquesta ciutat conquerida va afavorir la construcció en tota la ciutat de petites esglésies d'estil romànic, que era a l'època en què es construïa amb aquest estil, com és el cas de l'església de Sant Nicolau i l'església de Santa Maria Magdalena, i l'edifici més monumental de la ciutat, del que parlarem avui, que és la col·legiata de Santa Maria, que va ser elevada a rang de catedral a l'any 1783, perquè recordeu que una església és catedral quan hi ha un bisbe, no? Llavors es va fer el bisbat de Tudela i per tant doncs, va passar a ser catedral. Per tant, a partir d'ara parlarem de la catedral de Santa Maria de Tudela, ja no de la col·legiata, que la col·legiata és un monestir. L'església aquesta, la catedral de Santa Maria, la major de Tudela, és un temple tardoromànic d'estil cistercenc, molt gran, que es va començar a construir a finals del segle XII durant el regnat del rei Sancho VI, el Savi, passant després el testimoni del regne i també d'aquestes obres el seu fill Sancho VII, el Fort, i al seu torn aquest ho va passar al nebot del primer que, com a mínim no li van dir Sancho, sinó que en aquest cas es deia Teobald I. Es van utilitzar alguns dels fonaments de la mesquita que hi havia hagut, com ja hem comentat, dels segles IX al XII, i com les orientacions dels dos temples, de la mesquita i del temple cristià que s'estava construint, no coincidien, la mesquita va ser enderrocada totalment per edificar el nou temple i només es van aprofitar alguns dels fonaments de l'antiga mesquita. Inicialment va servir com a col·legiata, era un monestir, i va passar a ser catedral, com ja s'ha dit, al segle XVIII, quan Tudela es va segregar de la diòcesi de la veïna Tarassona i va passar a ser un bisbat amb categoria pròpia. Va ser elevada a l'Iliat de catedral per Pius VI a instàncies de Carles III al segle XVIII. La tradició diu que la parella que visita la catedral amb la seva segona cita ha d'honrar a Tudela donant-se com a mínim un petó. Bueno, si aneu a Tudela ja amb la vostra parella, ja fa temps que sou parella, doncs us podeu fer el petó però no honrareu la catedral, però bueno, tampoc no crec que sigui greu. I anem a la banda del claustre, que és aquesta part d'aquí. Aquí tenim aquesta planta, tota la planta de la catedral de Tudela, amb les parts que els fonaments que es van aprofitar de la mesquita i la resta de l'obra que es va fer, i el claustre que el tenim situat en aquesta banda d'aquí. És un claustre, com podeu veure, de planta rectangular, està articulat per arcs de mig punt amb les seves 4 galeries, amb les 4 dels 4 costats, amb 12 arcuacions amb els costats majors i 9 amb els menors, que superporten uns dobles i triples columnes. Que també això és un tema digne de destacar, perquè les columnes no són només una, sinó que acostumen a ser 2 o 3. Destaquen en elles els seus capitells, en la seva major part historiats, i que són els que li donen més importància a aquest claustre. Aquí tenim un dibuix i una fotografia de la realitat i la ficció, podríem dir una mica, de com és el claustre.
Les figures que hi ha representades als capitells són de cares inexpressives, això és molt habitual a l'època, són cares de personatges anònims que presenten ulls emmanllats, amb pupil·les i celles molt marcades, i el llagrimal està trepanat i els llavis són corbats amb una curvatura ben definida, que es veuen perfectament. Les mans són amples, de proporcions i de gest ben expressiu, i les cames i els peus estan fets amb una mica menys de traça, menys habilitat per part dels escultors que les van treballar. Val la pena aturar-se al detall d'aquest claustre, és llavors quan veurem plecs abundants i de gran modelatge en les vestidures i formes de vestir que diferencien els personatges. Quan aneu a la catedral de Tudela i visiteu el seu claustre, visiteu-lo amb temps, sense presses, i pareu-vos, atureu-vos a la majoria dels capitells que hi ha per fixar-vos en les seves escultures i com estan fetes. Per exemple, els fariseus que hi han representats vesteixen sempre pantalons llargs, estrets, amb arrugues en forma de bresca de mel i mànigues cenyides, amb igual plegat i una caputxa que porten al cap. En canvi, els seguidors de Jesús vesteixen togues o túniques. Aquí veieu amb aquests dos capitells, a una banda, a la vostra banda esquerra, teniu un capitell que representa uns jueus amb aquesta mena de caputxes que porten posades, i a la dreta seguidors de Jesucrist amb les seves túniques, amb els seus plecs perfectament marcats. Les dones, com les Santes Maria o Salomé, que també estan representades en alguns capitells, usen la túnica amb mànigues, vestit de tipus bizantí, que es va posar de moda a Occident amb els segles XI i XII. Les vores dels vestits es troben trenades ricament i es tracten amb delicadesa els detalls, decorant amb llaços i amb serrells. És important deixar clar que els escultors del romànic esculpeixen els personatges d'acord amb el que veuen en aquells moments, o sigui, en cap moment intenten imitar o reproduir la vestimenta o les eines de l'època de Jesucrist, sinó que el que fan és reproduir el que veuen en aquell moment. Aquí veiem un altre dels capitells del seu claustre. En aquest capitell concret hi ha una complexa i molt ben pensada composició que es pot apreciar en molts dels capitells, com en aquest cas, que és el capitell de la resurrecció de Llàtzer, amb el qual, doncs, com podeu fixar-vos, hi ha tota una composició de figures que després tornarem a veure, però que estan molt ben treballades. Aquest capitell és el més important, el més famós del conjunt. De fet, d'alguna manera és el capitell insígnia del claustre de la catedral de Tudela. Està situat a la galeria nord i narra la resurrecció de Llàtzer. Té 4 cares, com tots els capitells, i llegim, si comencem per la banda nord, es veu l'escultura on la Verge Maria es dirigeix plorant cap al sepulcre. A la cara est, un grup d'hebreus que la segueixen, i en la cara sud, Maria amb els apòstols acompanyant a Jesús, i amb la cara oest és on està l'enterrament de Llàtzer, que és el que esteu veient aquí a la imatge, que és la cara principal i, com us he dit, la icona d'aquest claustre. Està Crist que assenyala Llàtzer, que està embolicat amb un sudari mortuori i que està sent ajudat a aixecar-se. Marta i Maria, aquí veieu Crist que assenyala amb la mà Llàtzer, que està aquí a la tomba. Marta i Maria, germanes de Llàtzer, s'agenollen mentre els deixebles que hi ha al darrere, si us hi fixeu, després ho veureu una mica més gran, es tapen el nas, il·lustrat d'aquesta manera el text evangèlic de Joan 11:39, que diu: Senyor, ja fa olor, està de 4 dies. O sigui, ja fa 4 dies que està mort, ja fa olor, mala olor, diguéssim. Els soldats que custodien el sepulcre de Crist vesteixen cotes de malla, com en l'època medieval. Com us he dit abans, reprodueixen no soldats romans, que serien el seu, sinó soldats medievals, i amb l'escena cinegètica de cacera hi ha representada, que també hi ha representada al claustre, amb un dels capitells de la galeria oest ens mostra les abarques, que és el calçat popular més emprat en aquesta zona. Són anacronismes que ens mostren la forma de vida medieval. Per tant, a més del gaudi artístic, són un document històric de gran importància. De fet, el claustre de Tudela és un llibre d'història esculpit a la pedra. Aquí veiem la custòdia del sepulcre amb els soldats que
estan custodiant el sepulcre, i com podeu veure, doncs, les cotes de malla que porten aquests soldats. En l'origen de tot, el claustre va estar policromat, o sigui, imagineu-vos per un moment tots aquests capitells pintats amb colors. Encara queden algunes restes, com es pot observar en alguns dels capitells, en els escuts dels soldats, en la custòdia del sepulcre, en color vermell, en els contorns dels ulls, d'altres en color negre, com amb aquest també capitell de Sant Josep de la Nativitat. La visió del claustre policromat seria, ben segur, sorprenent, seria un espectacle magnífic. En la galeria sud, els capitells narren escenes de la mort de la Verge Maria i la vida i martiri de diferents sants, entre els que destaca el dedicat a Sant Jaume Apòstol, recordant-nos que Tudela està dins del camí de Sant Jaume de l'Ebre, el camí que ve del sud, que ve de Tortosa i que puja i que passa per Tudela. Tenim aquí dos capitells més. El de l'esquerra és el lavatori, on la conciliàvol de sacerdots i fariseus, i presideix Caifàs, que va amb un barret litúrgic i que porta un llibre a les mans. I amb el de la vostra dreta veiem, que és la cara nord del mateix capitell, veiem a Crist que munta amb un ase seguit d'apòstols i una persona que estén una casaca al pas de Crist. Com podeu veure aquí, doncs hi ha aquesta persona que estén una peça de roba, una jaqueta, diguem-ne, no? Perquè Crist la trepitgi i no s'embruti els peus. Dos capitells més del claustre de Tudela, també molt macos. Dos altres, amb el de l'esquerra tenim l'Epifania, l'adoració dels Reis Mags, i el de la dreta la presentació al temple, amb els acompanyants que presenten a Jesús al temple. Amb aquest altre capitell, que de fet és una de les cantonades del claustre, per tant hi ha 3 columnes amb els capitells per poder fer a l'angle, doncs es representa amb aquests pilars de la cantonada doncs, la nativitat, el naixement de Jesús. Un altre capitell. Amb aquests capitells d'aquí, que és una fotografia que ens agafa diversos capitells, però els dos primers que tenim, el que està en primer pla, ens presenta la cacera de l'os, com s'està caçant l'os, amb un personatge que porta una llança que li clava en l'os, i amb l'altre tenim el personatge de la imatge de Crist, però que amb 2 àngels, un àngel a cada costat, i Crist està ensenyant una capa per protegir-se. Amb aquesta de l'esquerra veiem el mateix capitell que us he ensenyat abans. Tenim a l'esquerra Crist amb actitud de pobresa, que mostra aquesta capa amb els àngels que té al costat, i a la dreta l'escena de la cacera de l'os que us he comentat. Amb aquest altre capitell tenim uns músics, David, que està tocant l'arpa amb les cames creuades, és aquesta figura que hi ha esculpida aquí a la cantonada del capitell, això és l'arpa, si fixeu-vos en les cames. 2 capitells més, el de l'esquerra, el martiri de Sant Joan Baptista i Herodes a la taula del banquet, i a la dreta la llegenda de Sant Jaume amb el trasllat, que representa el trasllat del seu cos que va des de Jerusalem fins a Santiago de Compostela. Com us he dit abans, per aquí passa una de les branques del camí de Sant Jaume. Amb aquests capitells tenim la Verge i els seus deixebles al cenacle. És el mateix capitell fotografiat per 2 cares. Amb aquí el capitell de l'esquerra tenim els peregrins de Maús, i a la dreta tenim la Verge envoltada dels apòstols amb la mirada al cel, contemplant l'ascensió del seu fill, de Jesús, al cel. 2 capitells més, 2 cares de capitells, amb una a l'esquerra, el lavatori, el rentat. Els fariseus paguen ajudes per la seva traïció, i a la dreta una imatge del darrer sopar. Amb aquestes 2 imatges següents tenim la detenció de Jesús després del darrer sopar, i a la dreta allà, un cop Jesús està crucifixat, doncs l'enterrament de Crist, que està emmortallat amb el sarcòfag.
Després tenim en aquests capitells una representació del descens de Jesucrist a l'Hades. L'Hades, amb la mitologia grega i després amb la romana, és el pas, seria doncs, a l'inframón, on doncs, van les ànimes dels morts, i aquí és on hi ha el triatge, diguéssim, com si fos una mena de purgatori, amb aquesta mitologia, amb la qual doncs, les ànimes van al cel o van a l'infern. De fet, amb els enterraments dels romans s'han trobat amb les excavacions, se'ls hi posava una moneda perquè per arribar a l'Hades s'havia, segons la mitologia romana, s'havia de travessar un riu, un llac, i aleshores hi ha un barquer que si no li pagues no et traspassa. Llavors els cossos dels romans morts era costum de posar-los una moneda a la boca perquè poguessin pagar amb aquest barquer perquè els portés cap a l'Hades. Un detall del descens de Crist, en aquest cas als inferns, a la galeria nord. I finalment amb la galeria oest trobarem capitells amb representacions religioses i profanes, alguns en decoració vegetal i altres en decoracions animals. El claustre de Tudela va ser declarat juntament amb la catedral Monument Nacional a l'any 1884. Aquests són aquests capitells amb motius vegetals que us comentava. Degut al seu mal estat de conservació, va ser restaurat a la dècada dels anys 40 del segle passat. Va ser una restauració molt desafortunada. Aquesta intervenció va portar greus conseqüències. L'estat del claustre va arribar a ser preocupant, amb un deteriorament d'alguns dels seus capitells que van sofrir pèrdues molt importants i absolutament irreparables. Aquí en teniu un exemple, un capitell de la galeria oriental. A l'esquerra, la fotografia d'aquest capitell de l'any 1945, i a la dreta com estava aquest mateix capitell a l'any 2011, abans que es comencés la restauració, tot i que en aquest cas es va poder recuperar poca cosa. A l'any 2015, el claustre de la catedral de Santa Maria de Tudela va reobrir les seves portes al públic després de concloure els treballs de restauració que van tenir lloc durant 2 anys, des del 2013 fins al 2015. La intervenció va tenir un pressupost global de 1.200.000 euros i va permetre, entre altres actuacions, la neteja i consolidació dels capitells, de les columnes, que daten del segle XII, i el claustre va quedar, amb aquest següent detall, dels 58 capitells que composaven originalment el claustre, 42 en columnes i 16 en pilars de les cantonades, 20 es troben en bon estat, només 20 de 58, 18 presenten danys de més o menys gravetat, 4 estan en un estat tan greu que la seva lectura és molt difícil saber què volien representar, i 16 han desaparegut completament, de manera que no es té referència sobre el que hi havia representat amb ells. I ja que estem parlant de la catedral de Tudela, abans d'acabar aprofitarem per fer un passeig a banda del claustre, perquè ens hi hem entretingut una bona estona, i parlarem de les seves portes, de les entrades de la catedral, començant per la porta del judici, que és la porta oest, que agafa el seu nom de l'escena en què representen les escultures que conté, que és el judici final. En el pòrtic aquest s'escenifica la separació de condemnats i de benaurats després de la sentència divina de Déu, i així a la banda esquerra del pòrtic, segons entres a la catedral, està destinada als salvats al cel, mentre que a la meitat dreta apareixen les persones que estan destinades a anar a l'infern. Aquesta és el pòrtic del judici, la porta del judici. Aquí una imatge amb més detall de la part superior d'aquesta porta. Aquí teniu la banda esquerra amb les persones que han estat triades per anar al cel. Aquí amb una mica més de detall. I a la banda dreta doncs, tenim la representació dels que han estat triats per anar a l'infern. Si us hi fixeu, en molts dels casos doncs, es pot apreciar fins i tot com hi ha a la base de les figures, hi ha una representació com de flames, com si ja estiguessin cremant. Un altre detall de les figures de la banda dreta de la porta del judici. Aquí, en aquest cas concret, aquesta figura que està sent pagant els seus pecats a cops de martell, que li està donant, no sabem, alguna ànima piadosa, poder.
Però bé, aquesta porta del judici és un judici sense jutge, perquè amb el timpà de la porta no representa actualment cap imatge. De fet, no es coneix què va poder lluir aquí, encara que la resta d'elements i el missatge que transmet la porta, relatiu al dia del judici final, ens indica que en el timpà hi devia haver segurament una imatge de Crist amb actitud de jutge. A més d'aquesta divisió en el cel i a l'infern, la porta del judici representa dues parts més, els elements comuns i el gènesi. Els elements comuns són aquestes escenes en què apareixen personatges que no pertanyen pròpiament a escenes de cel o d'infern, però que formen part essencial en la narració de l'Apocalipsi i en concret del judici final. Pel que fa al Gènesi, aquestes escenes es troben amb els capitells de les 16 columnes que sostenen l'arc, i en elles apareixen imatges relatives a diferents passatges recollits en el primer llibre de la Bíblia, que, com sabeu, és el Gènesi. Aquí tenim algunes imatges d'aquests capitells que us comentava. Aquests dos capitells, que de fet no estan in situ, sinó que es conserven al Museu de la Catedral, perquè se sap que estaven també a la porta aquesta. Especialment aquestes escenes se situen amb l'eix central del pòrtic i ocupen la línia de claus, dels claus de les pedres que aguanten la volta, els queixals i els brancals, a més del timpà, encara que actualment aquest element, com ja us he dit, no conté cap imatge. Una nova informació descoberta l'any 2015 són els taürs o jugadors. Fins ara, aquestes dovelles, amb les que s'identificaven els personatges que hi havia com els canvistes, perquè se suposava que el que tenien a les mans era un àbac, però en identificar la taula com la d'un joc medieval es va modificar la seva interpretació i ara doncs es considera que estaven jugant. Dues portes més d'entrada a la catedral, la porta sud, que és el portal de la Verge, i la porta del costat, que és la porta de Santa Maria. I un cop passades les portes, entrem dintre de la catedral, veiem que ja és d'estil gòtic, amb la seva típica creueria, amb els arcs apuntats, també en capitells, en senyals d'escuts pintats dels templers, i també amb elements decoratius posteriors del barroc, en figuració i de més. I res més, fins aquí. Espero que us hagin agafat ganes d'anar a visitar el claustre de la Catedral de Tudela. Moltes gràcies per la vostra atenció.